Bon vespre a tothom, així per estar aquí. Avui us presentarem des de l'Ajuntament, farem aquesta Assemblea Informativa del 2021, que és les assemblees que sempre hem estat fent des del grup de Transparència i Progrés com a grup de govern aquí a l'Ajuntament de Bellvís, explicant-vos tot allò que passa durant, que hem fet durant l'any. Normalment fem més una assemblea, aquest any de fet no ha estat possible, però sí que vull, com a mínim, que poguéssim conèixer com hem tancat els pressupostos de l'any 2020, que sapigueu quin ha estat el tancament a l'Ajuntament i també que sapigueu com hem iniciat els nous pressupostos, què és el que farem a partir de l'any 2021. És important perquè saber com funcionen els pressupostos de l'Ajuntament de Bellvís és també saber què és el que farem durant tot l'any a l'Ajuntament de Bellvís. Per això el que hem fet avui, el que hem fet aquí, és bàsicament, us explicarem bàsicament el pressupost, com tanquem el pressupost del 2020, com iniciem el 2021, què és el que farem a partir d'ara i els projectes que aquests pressupostos ens porten, que aquí els també els tenim recollits, que són uns quants durant aquest any. A banda d'aquests projectes i dels pressupostos, també us parlarem d'altres temes que creiem que són importants pel nostre municipi, com són temes sobre l'acció municipal, la recuperació de l'activitat cultural que estem fent, ja ho heu pogut comprovar aquests darrers dies, també la gestió dels animals de companyia, que és un tema que sé que, com sabem, que preocupa i que hem ficat també algunes de les mesures per poder-ho gestionar millor i finalment també parlarem de la situació de la Covid en aquest problema del nostre poble. Mirarem que sigui el màxim d'àgil, la veritat és que no mirarem tampoc de no fer-nos pesats, explicarem per damunt, però qualsevol pregunta que tingueu, qualsevol qüestió que us vulgueu fer arribar, ho podeu fer a través dels canals habituals de l'Ajuntament o fer-ho a través del xat. El que voldria transmetre-vos és aquesta idea de transparència en la que treballem el poble de Bellvís i sempre ens agrada que tothom sapi tot el que està passant a l'Ajuntament. I ja sense més preàmbuls, iniciaríem parlant de la liquidació del pressupost 2020 o del pressupost 2021 i ho faria el regidor econòmic d'Economia, José María. Endavant, María. Hola, bona nit. Se sentirà millor? Sí. Bona nit. Ara us presentaré la liquidació, primer de tot, la liquidació del pressupost del 2020 i després veurem l'elaboració del pressupost del 2021. Primer de tot, dir-vos que... En primer lloc, dir-vos que el pressupost és l'eina bàsica que tenim a l'Ajuntament per poder dur a terme aquelles polítiques, aquells interessos, aquells objectius que nosaltres ens proposem. Sense els diners que recapta l'Ajuntament no podríem fer res, no tindria sentit. Aleshores, els ajuntaments recapten uns diners i aquests diners els destinem a unes despeses. Quan la diferència entre els ingressos i les despeses incorreix en un dèficit, malament. Aquí a Bellvís, per sort, tenim les arques de l'Ajuntament molt sanejades i tenim diners al banc. Què ha fet l'Estat durant des de l'any 2012 fins ara perquè els ajuntaments no tinguessin dèficit? Doncs va fer una llei, la llei d'estabilitat pressupostària, que no permetia als ajuntaments que gastessin més del compte. Amb la qual cosa va posar unes restriccions importants com era la regla de la despesa. Aquest any, l'any 2020, degut a la pandèmia, aquesta regla de la despesa ens la deixen saltar. Això aquí a Bellvís ens anirà molt bé, ja veureu el per què, perquè així es pot fer més inversions i inversions diferents de les que havíem fet fins ara. Però anem a passar una mica a com ha de ser un pressupost. De fet, un pressupost ha de ser universal, ha de ser per tothom. El pressupost és públic, normalment el pengem a baix, el pressupost s'ha de provar en ple, això ja ho hem fet, etc. I aquí. Com s'elabora el pressupost? Primer comencem amb els ingressos. Els ingressos estan classificats per capítols, per articles i per partides. I el que us explicarem aquí és des del punt de vista econòmic, és a dir, en què es gasta i en què recaptem els diners. Els ingressos més importants que té l'Ajuntament són els impostos. Per una banda tenim els impostos, que és el que paguem, diríem, per tenir uns serveis. De fet, l'objectiu dels ajuntaments és donar serveis als ciutadans.
Aquests impostos poden ser directes, els que afecten directament a les persones. Són impostos que la persona que els obté és perquè té una renda. I després hi ha els impostos indirectes, que són aquells que paga tothom per igual, que són els que graven el consum. Vale? Si d'impostos directes, els més importants són l'impost de béns immobles, ja sigui rústica, ja sigui urbana, ja sigui els impostos especials, quan hi ha autopistes, quan hi ha camps de plaques solars, etc. etc. I respecte als indirectes, un dels impostos més importants és el d'activitats econòmiques. El que passa que aquest impost d'activitats econòmiques són per a aquelles empreses que facturen més d'un milió d'euros, i aquí diguis, per mala sort no en tenim gaire. Impostos per una banda i taxes per una altra. Les taxes és allò que nosaltres paguem quan rebem un servei directe de l'administració. Les taxes per què? Doncs les taxes per pagar les piscines, per poder entrar, la taxa del cementiri per manteniment de l'inxol, taxes per dir coses diferents. I ara veurem com ha anat aquest 2020. Respecte als impostos directes, la recaptació que s'ha fet és de 750.367 euros. Us he de dir que més o menys és el que estava pressupostat. Pràcticament hi ha molt poca diferència. Respecte als indirectes, teníem pressupostat uns 15.000 i hem recaptat 28.000. Això vol dir que hi ha hagut una mica més d'activitat de la que preveiem. I les taxes sí que s'ha baixat una mica. He de recordar que aquest any Covid, a nivell d'escombraries, l'Ajuntament va als establiments que van estar tancats aquells dos mesos de la pandèmia, aquells dos mesos que van estar a casa, doncs els van rebaixar el que és la taxa d'escombraries. I per això hi ha hagut també una rebaixa. Respecte al capítol 4, que són les transferències que rebem, ja siguin de la Generalitat, de la Diputació, del Consell Comarcal, etc., aquest any hem tingut 687.447. He de dir que una part d'aquests ingressos són dels impostos que recapta l'Estat perquè ens envia directament als ajuntaments. I tenim com a ingressos patrimonials aquells lloguers, ja siguin de l'aire, d'això, o del sol, que també en tenim, però poquets. I finalment tenim les transferències de capital que ens arriben en forma de subvencions. Potser, més que dir les quantitats en forma de números absolut, el millor és mirar-ho en forma de percentatge. I veiem que aquí, el blau, són els impostos directes que representen gairebé un 40% de tots els ingressos que rebem nosaltres. Això són els directes i els indirectes és un 33%. Per tant, si sumem els directes i els indirectes, tenim que un 70% dels ingressos que obté l'Ajuntament corresponen a impostos. Pel que fa a les taxes i als preus públics, és un 22%, i el que són les transferències, ja siguin de capital o les corrents, doncs ja veieu que representa entre tot un 5-6%, que és molt poc. Si passem a les despeses, veurem que també farem el mateix per capítols, i d'aquests capítols veiem que el primer correspon al personal. Quan diem el personal, correspon al personal de les oficines i també a la brigada, que són els que fan el manteniment del nostre poble. La partida de personal són 474.855 euros, però la partida més important de les despeses són els béns corrents i serveis. A què correspon això? Doncs a tot el que passa durant la vida quotidiana. Que rebenta una tuberia, arreglar-la. Que se fon la llum de no sé on, la canviem. Que la neteja diària, etc.
diríem que són totes aquelles despeses com les de les cases, tot el que fem durant el dia. El capítol 4 són les transferències corrents, que veureu que són 226.300, i aquí, aquesta part que també és important. Per què? Perquè nosaltres hi ha alguns serveis que no els tenim, com ara, que, com ara els serveis de l'assistenta social, com ara els serveis dels arquitectes o els tècnics. Aquests tècnics ens els facilita el servei del Consell Comarcal i nosaltres els paguem. I d'aquí aquesta quantitat. Finalment, el capítol 6 són les inversions reals. Us he de dir que amb la regla de la despesa l'any 2019, el 2008, el 2017, etc., no es podien fer inversions que necessitessin manteniment. Torno a dir, aquest any això ha canviat. Però bueno, el que hem fet, com veieu, per una banda és arreglem la carretera de Termes, i quan dic això no us poseu les mans al cap perquè ja sabem que està molt malament, però l'anem arreglant a trossets. Després us ho explicarà Joan, perquè hem de disculpar el Dani, que és el de carreteres, perquè ha estat pare i des de que volem felicitar també, el Dani. Per tant, tenim aquest petit arreglo de la carretera de Termes. Després tenim els camins. L'any 2020 es van destinar més de 100.000 euros a camins. Per l'any 2021 també està previst destinar aquesta quantitat perquè tenim molts quilòmetres de camins i volem que siguin bé. Però una altra banda també es va arreglar, es va començar a fer una part de les obres del Casal Cultural. El primer que vam fer és arreglar l'escenari i anivellar el terra de la sala per després poder continuar. Les plaques fotovoltaiques del pavelló, que d'aquesta manera no gastarem tant de llum, així també alhora anem canviant el sistema perquè sigui més verd. I finalment va comprar un cotxe nou per la brigada i els gronxadors, els columpios, o sigui, de la plaça ja sempre tenim. Per tant, les despeses han pujat 1.838.159 i tenim com un superàvit de 101.000 euros. Si ens fixem aquí amb els percentatges, veurem que la partida més important són les despeses corrents. Gairebé, ja ho veieu, un 44% de la despesa correspon a la despesa corrent. Després tenim que un 25% és de personal, un 17% són les inversions reals i un 12% són les transferències corrents. Això pel que fa a l'any 2020. Per tant, hem continuat engreixant els diners que teníem al banc. De fet, vam liquidar el deute i teníem més estalvi. Aquí ho podem veure. És a dir, acabem amb un romanent de tresoreria de 831.000 euros. Fins ara, això gairebé no ho podíem tocar. Mireu, bueno, ja ho veieu allà, els diners que tenim, uns diners pendents de cobrament i uns diners pendents de pagament. Quan ja tenim diners pendents de pagament, també voldria fer incidència en que no són factures que fa 90 dies que les tenim. Us recordo que cada vegada que fem prem passem comptes i nosaltres tenim un termini mitjà de pagament d'uns 18 dies. Estem totalment dins de la llei. Si anem al 2021, veurem que quan s'elabora un pressupost és una mica complicat perquè és planificar el que es vol fer per l'any següent i no sabem el que passarà com aquest any, que amb el Covid ha hagut de canviar moltíssimes coses. Però el que sí que es fa és normalment seguir la mateixa estratègia o les mateixes quantitats que teníem previstes pel 2020 i si sabem que augmentarà la dotació que ens envia o els consells comarcals o el que és l'Estat, així ho apliquem a les quantitats.
Com a impostos directes tenim, ja us dic, 704.500, que és el mateix que hi havia el 2020. Impostos indirectes, els 20.000. Hi ha un altre criteri, que és el de la prudència, que també s'aplica. Respecte a les taxes, 480.305. En el cas, quan dic la prudència, vull dir que si després es recapta més, perfecte, ja deixaré. Però si no, tenim aquest topall. Respecte a les transferències, en aquest cas tenim les de l'Estat, que són de 440, la Generalitat de 103 i la Diputació, que també ens dona uns diners. Pel que fa als ingressos patrimonials, en aquest cas són de 6.700 i aquí tenim una partida molt important que no teníem el 2020, que són les transferències de capital, que són de 246.739. Després us explicaran els meus companys en què consistiran les inversions que farem amb aquests diners que tenim de mes a mes. Per tant, el total d'ingressos pel 2021, torno a dir-vos una aproximació, són 2.587.294. Per tant, és una pujada bastant important respecte al d'aquest any, perquè són gairebé 500.000 euros més. Si mirem aquí, veiem que hi ha el mateix que abans, un 30% correspon a impostos directes, un 24% a impostos indirectes. Per tant, a l'haver-hi aquesta transferència de capital que ha fet pujar el total dels ingressos, en aquest cas, aquest any concretament, en l'any 2021, el percentatge que correspon a les transferència fa que els percentatges dels impostos, siguin directes o indirectes, disminueixin. Bé, anem a les despeses. Pel que fa al personal, es manté, són 490.808. En el cas dels béns corrents, és a dir, el dia a dia de l'Ajuntament, són 944.650. En el cas de les despeses financeres, dels interessos de préstec, us he dit que havíem cancel·lat l'altre préstec, però veureu que en demanem un de nou de préstec i els interessos són de 5.600. Pel que fa a les transferències, ja sigui el Consell Comarcal, són de 228.000, que més o menys és igual que l'any passat, potser una petita variació que hi ha hagut algun moment. També les subvencions que donem a les associacions, 31.000, i tenim una partida molt important, que és la de les inversions reals que farem durant el 2021. Per una banda, tenim la millora de la xarxa d'aigua potable, que gairebé són 100.000 euros, que correspon a l'arranjament del carrer Major, comencem per allà, això és l'inici, a poc anirem arreglant aquesta xarxa d'aigües i comencem per la part més vella del poble. Després tenim una altra partida que és la dels camins, tornem a invertir en camins més de 100.000 euros i després la construcció de la sala polivalent, que aquesta és la inversió que ens fa molta, molta il·lusió perquè ens convé i molt. Amb la sala podrem fer cine, podrem fer obres de teatre, podrem fer xerrades i ens anirà bé per tothom. Finalment, en aquest cas hi ha la mobilització de crèdit, és a dir, un retorn del préstec de 30.000 euros i per tant el total de despeses és de 2.587.294, per tant no incorrem en dèficit, que és un dels objectius tant de l'Ajuntament com de qualsevol administració. Fins ara hi ha hagut molta austeritat i ara per l'any 2020 i pel 2021 sembla ser que s'obre una mica que ens permeten tornar a gastar una mica més. I per part meva, només aquí teniu el resum. Pel que fa a les despeses corrents, que són les que més, és un 37%. Pel que fa al personal, és un 33%, amb
qual cosa això ja és un 70, i després tenim el 20% aquest de les inversions reals i les transferències que anem pagant. I ja està. I ara us explicaran, doncs, el meu company, el Julià, el regidor, us explicarà que no existirà aquesta inversió a la sala. Bé, bona nit. Jo us explicaré en primer lloc els dos projectes que tirarem endavant aquest any. Quan l'any 2015 vam presentar la nostra candidatura per governar l'Ajuntament de Bellvís, vam posar com un dels eixos centrals la cultura. I fidels al compromís que vam prendre, doncs en la legislatura anterior vam fer la biblioteca, que era la de l'edifici de l'Ajuntament, que estava en el casal cultural. Bé, en aquesta segona legislatura el compromís era anar avançant en les obres i acabar de de complir el sentit del casal cultural. Bellvís és un poble que té una activitat cultural molt rica i sempre he pensat que el casal Celestí Sarrà havia de ser el centre cultural de Bellvís. Tenia un edifici, però faltava un lloc de contingut i aprofitar totes les opcions que donava. Doncs ara, un cop fet la biblioteca, ara la segona obra important és la sala cultural. Ens vam adonar, i de fet molta gent doncs, així ens ho transmetia, que Bellvís necessitava aquest espai perquè quan volíem fer segons quines activitats o teníem un espai massa gran, el pavelló poliesportiu, on de vegades doncs, les condicions de comoditat no són les idònies, ni segons en quins, per exemple, la projecció d'una pel·lícula, doncs, la sonoritat, la pantalla que pot instal·lar, doncs, una cosa adequada per fer tipus d'activitats. I de l'altra banda, tenim un altre espai que és massa petit, que és la sala de l'octubre del casal cultural. Doncs necessitem un espai intermig que pogués donar o satisfer les necessitats que tenim el poble. I aquesta solució era la sala de l'octubre. Com dic, és un espai que ja teníem perquè inicialment, quan es va dissenyar el casal cultural, hi havia previst ser una sala de teatre i ara que simplement calia fer reorientar la idea. Que no fos només una sala de teatre, sinó un espai poligònic on s'hi poguessin fer moltes activitats. On s'hi poguessin fer representacions teatrals, s'hi poguessin projectar pel·lícules, s'hi pogués fer un berenar, un sopar d'una associació, o una conferència, o s'hi pogués fer un ball en petit format o un concert. Per això aquesta legislatura ens hem posat mans a l'obra. Aquí us ensenyo el dibuix del programa del que serà en pocs mesos ja aquesta sala poligònica. Aquí seria la zona del carrer Marc Cardenal, la part de darrere del carrer Montes d'Urgell. L'entrada estaria ubicada en aquest angle d'aquí i aquí baix també, que donaria pas al bar. Aquí tenim el vestíbul d'entrada, un bar, lavabos, camerinos i altres espais. Com veieu, l'entrada principal a la sala seria d'aquí, i aquí tenim la gran sala per fer doncs, totes aquestes activitats que us estan en el i les seran. Amb aquest altre avançat es pot veure inicialment, com us deia, que estava previst que fos simplement una sala de teatre i per tant l'entrada tenia aquesta inclinació. Com ha dit abans la Maria, l'any passat es va fer una primera obra que va consistir en anivellar la portada, que no fos pla, aixecar una mica l'escenari i llavors també això ens permetrà que aquestes estudis de butaques no tenen per què ser estàtiques, estar sempre aquí, sinó que muntades sobre les guies es podran plegar i guardar sota l'escenari. No és que quan calgui que això sigui un auditori, teatre, concerts, una projecció de pel·lícula, tenir més butaques, però com cal un espai ample per fer per això, un ball, un berenar, un sopar, doncs també podem disposar d'aquest espai. Ara mateix, a les obres que s'iniciaran aquest segon semestre de l'any, que ja s'ha d'acabar en el 2021, l'obra no s'acabarà completament, és la primera fase. Però és una primera fase que ens permetrà utilitzar aquest espai i començar a fer coses. Però la segona fase quedarà els petits detalls que acabaran de vestir i completar tota l'obra. Però ja dic, aquesta segona fase, que no es faci ara aquesta segona fase, no impedirà que es pugui posar ja en funcionament.
De fet, la idea és que, si tot va bé, doncs, per a finals d'any, aquesta sala ja sigui operativa i ja no podem començar a reunir. Aquesta és la imatge que tindrà, més o menys, l'edifici des de l'exterior. Hi ha l'entrada actual, amb la sala d'octubre i la sala adjacent, on ara mateix hi estan present per activitats extraescolars que organitzaven per l'escola. Aquí dalt tenim la biblioteca i aquí serà doncs, ja els accessos a la nova sala col·lida. Aquí a la porta d'entrada, aquesta banda d'aquí també, i aquesta any demanarà cap a la. Aquí ens veuen les, sembla que són les portes, però si no m'equivoco això no són les portes, són les vidrieres, que donaran també llum a aquest vestíbul d'entrada. Una imatge, més o menys, del que seria l'interior, la caixa de l'escenari, i deixa sala des de l'escenari, cap als peus, a la porta d'accés, amb les cadires muntades, també un costat com de nou. Bé, aquesta obra, com ha dit la Maria abans, doncs és l'obra d'aquesta legislatura i la que doncs té un cost que, per algú que és l'obra, doncs també és significatiu. Aquí, com es pot veure, hem desglossat el cost total de la fase 1, que veieu que seria l'obra pròpiament dita, que el seu cost ascendeix a uns 712.160 euros amb 89 cèntims, per tant, de caig. I després hi hauria tota aquesta part d'aquí, que és doncs, els béns mobles, cadires, tot el material que cal, el seu muntatge, que el cost d'aquesta partida que val 193.523 euros. La suma de les dues quantitats ens situaria una obra que serà de quals 905.000 euros, una cosa així. Una obra que es finançarà doncs, amb els recursos propis de l'Ajuntament, amb una subvenció de Diputació i en tenim un POS que ja tenim concedit, però que no podem cobrar fins al 2023. Això ha fet que tenim hagut de recórrer un crèdit, en moment que poder fer iniciar aquestes obres i fer acabar-les, però que el 2023, amb l'ajut que doncs, la aportació que ens ha arribat és del POS, si es vol, doncs aquest prèstic es podrà utilitzar en aquesta. Vaig ràpid perquè també hi ha moltes altres coses que hem de presentar. L'altre gran projecte, de l'àmbit de la cultura seria l'espai museístic dels Filats. Amb aquest projecte, la veritat és que, per dir-ho així, liquidem dos ocells d'un tret. D'una banda, l'edifici de l'Ajuntament, que és un edifici antic, té més de 100 anys d'història i que cal mantenir i renovar perquè, al pas del temps, es va deteriorant. Fa uns anys, ara potser uns 4 anys, vam renovar la taulada, vam arreglar tota la mateixa nova, i ara un altre dels temes que calia abordar és doncs, els embigats d'algunes de les parts que, doncs, pel pas del temps, no presenten les garanties de seguretat que calia. Això, a més, ens ha possibilitat aprofitar un espai que ara mateix no té cap ús, de l'Ajuntament, que s'aplificarà per fer un espai museístic dels Filats. Us ensenyo, si de cas, això siguin les fotografies de l'estat actual d'aquest espai, és el que en diem la biblioteca de l'edifici de l'Ajuntament, però que realment per aquí no pot tenir ús perquè no és recomanable transitar per ell ni acumular-hi massa objectes. Bé, són fotografies que poden donar idea de l'estat actual que es troba i la meva urgència en rehabilitar. Doncs aquí tenim aquest espai, això seria la part frontal de l'Ajuntament, per l'Ajuntament Cardenal, aquí a la plaça de Catalunya. Això seria un espai que està destinat a enviar l'arxiu municipal. Aquest espai aquí seria la sala d'exposicions. Aquí és un quart on antigament, fa uns anys, hi guardava la roba i l'inventari dels Filats. Aquí els despatxos, per diferents usos. I aquest és l'espai que estic dient del que ara tenia la biblioteca. Aquesta és la zona sobre la que s'actuaria. Aquesta sala d'exposicions i aquest despatx. Si ampliem, l'obra, la reforma ja feta seria, ben comparant, la sala d'exposicions d'aquest despatx, unificar tot aquest espai, canviant les vigues i aconseguint aquesta sala de prop d'uns 100 metres quadrats,
on s'hi podria conservar, però no com un simple magatzem, sinó com un museu, doncs els objectes que expliquen la història dels ciutadans. El Cap Delfi és la festa singular que tenim al poble, juntament amb la festa major, però és la festa que ens dona projecció i és la festa que durant unes setmanes i uns dies a l'estiu ens uneix també com a poble. Llavors aquí s'hi guardaria, s'hi mostraria les inventàries, els vestits, ben exposats, ben ensenyats, cartells d'edicions anteriors, fotografies i inclús es podria passar un audiovisual d'edicions anteriors. La qüestió és, bueno, això, aprofitar aquest espai per posar en valor també una festa singular que és difícil de trobar en altres llocs, perquè festes d'època hi ha moltes, mercats medievals, però teatralitzades i l'aplicació de la gent de l'Ibis i dels Arts, doncs, pocs llocs ho treballaran. Això implicarà que també hi haurà una reforma en la zona d'oficines, que és la que està justament a sota d'aquest espai que es vol reformar. Llavors, aquesta zona d'oficines doncs, també s'adequarà i es corregiran els dèficits estructurals que el mateix edifici té per donar la seguretat, la comoditat per als treballadors i per als usuaris i a poc doncs, anar rehabilitant aquest edifici que, com us dic, vostè més de 100 anys d'història. De fet, amb aquesta obra tampoc no s'acaba tot, perquè en breu la idea també és pintar les quatre cares de l'edifici i també que la imatge externa de l'Ajuntament doncs, sigui llueixi més i sigui molt més atractiva. Aquesta, bueno, aquí tinc idees de, per exemple, com seguir aquest espai utilitzat, que hem llevat en altres idees, però bueno, és un espai que anirem dissenyant i anirem organitzant. Aquesta obra té un cost total de 102.000 euros que es finançaran en bona part, com aquí ho he passat abans, es finança amb els fons FEDER de la Unió Europea i també amb l'ajuda de la Diputació de Lleida dins d'un projecte que és el Camí de Sant Jaume i Platja Patrimoni, perquè just per la nostra terra municipal doncs, passa una part del Camí de Sant Jaume i això ens dona la possibilitat de poder accedir a aquest tipus d'ajudes i que tenen sempre la vinculació amb temes culturals i de difusió del patrimoni històric i cultural dels municipis. I bé, aquest és aquest és un dels projectes que jo us havia de presentar. Ara cedeixo la paraula al Felip, que us explicarà el projecte d'adequació de l'aigua de la municipal, l'abastament de la municipal. Bona nit. Jo toco explicar un projecte i una acció de govern. Un projecte que toco explicar és l'adequació de l'abastament de l'aigua que fem una part del poble. De fet, el poble té, la majoria, una gran part del poble està molt malament l'estat de l'aigua, de les canonades, i bé, s'ha d'anar substituint. Ja vam passar de les nostres promeses electorals que intentaríem fer aquesta acció, és molt cara i el que farem és fer-ho a trossos, a poc a poc. Ara mateix tenim, ens ha arribat una subvenció que ens permet començar aquesta iniciativa i bé, hem començat de la part de la passabàcia del Soques, que és el carrer Font, que és el mapa, i bueno, podríem començar per qualsevol lloc perquè hi ha molta zona que està malament, de fet des del passeig cap a tot el poble, tret d'algun carrer que és una mica més nou, però quasi tot s'ha de substituir, i el que fem és començar per aquella zona perquè potser és la més vella, amb els tècnics el pressupost s'adaptava als canvis perquè tampoc no pots començar a contestar-li uns trams i aquest tram s'adaptava al pressupost que hi havia i vam decidir que començaríem per allà, perquè és la zona més vella del poble. Al fer aquesta substitució també el que farem és no només canviar la tuberia sinó fer totes les voreres noves. Les voreres del poble no estan en bon estat, ho sabem, fem parxes, però els parxes no són definitius i només se'n deixen per tirar endavant. I el que fem amb aquesta acció és fer
una substitució definitiva de la vorera i bé, és això. El projecte, com abans m'ha indicat la Maria, val uns 95.000 euros en global, amb entrada de concurs i s'ha adjudicat, però a partir sobre els 95.000 euros, dels quals uns més de 82 provenen de la Diputació de Lleida, on això, que hi ha una subvenció per tot aquest tema de l'aigua, i ens han acollit, ens hi hem acollit, i ens ha tocat això, 82.000 euros, que ens ajudarà molt a fer tot això. De fet, això és tot el mapa de la zona afectada, és la que està en negre, que va des de la banda del Carter, tota la vorera, aquí la vorera és molt ampla, fins a la carretera de Tarragona, fem tot aquest costat, i de l'altre costat va des de la cantonada de la plaça aquesta, de la plaça de Sobes, des de la cantonada aquesta fins més o menys allà davant del Vidal Vidal. Farem també tota aquesta substitució i el canvi de vorera. Aquests trams són camps que s'han triat bàsicament perquè l'aigua ens permetia fer aquests trams, perquè després l'aigua que ven de les altres cases ve de baix i és un altre tram i això serà una altra fase per encaixar el pressupost com us he dit. Hem parlat amb els veïns, suposo que estan d'acord de fer això i doncs, més o menys per les licitacions i tot el tema que d'això preveiem que es pugui començar al setembre o a l'octubre i s'acabi d'executar aquest any. Aquest és el projecte de l'aigua i l'altre que hem de presentar és una acció de govern que és l'aposta per les energies sostenibles i l'eficiència energètica del municipi de Vivís. Nosaltres quan vam entrar ja era un eix de govern que era la sostenibilitat del poble, aportar el nostre granet de sorra amb aquest problema gran que tenim sobre el canvi climàtic. I bueno, hem fet moltes accions, hem començat a il·luminar, revisar els comptadors, vam fer un estudi del poble per veure què tocava fer i hem anat fent més coses. I ara que tenim gairebé tot amb tecnologia LED, que ens permet d'ahorrar molts diners, tenim optimitzat els comptadors i això, vam començar a ficar les plaques fotovoltaiques a la potabilitzadora fa dos anys. Aquest any, aquest hivern, vam ficar les plaques fotovoltaiques al pavelló, les vam ficar de moment una mica justes, però tenim un inversor que ens permet fer una ampliació bastant important, sense molta inversió, per tant ja tenim aquest inici, però també estem pendents perquè ara el tema energètic hi ha molts canvis i hi ha molta normativa que està canviant i bueno, ens estem esperant també que la normativa ens vagi una mica més a favor. De fet, d'aquí dos mesos canviaran les tarifacions energètiques i també ho hem cuidat de tot amb aquestes noves tarifacions. Una altra de les accions que hem fet és canviar la calefacció de l'Ajuntament, l'edifici, per aerotèrmia. L'aerotèrmia es basa en utilitzar en lloc de gasoil per calentar l'edifici, hem d'utilitzar electricitat, que l'electricitat que compra l'Ajuntament per renovable, doncs fem això de tornar a apostar les energies renovables. A part que l'aerotèrmia, ara mateix, és el sistema més eficient, o un dels sistemes més eficients, perquè també hi ha l'aerotèrmia, però bé, un dels sistemes més eficients per generar calor i per acabar els edificis. I com que teníem la màquina de l'Ajuntament d'aire condicionat, que ja fallava, que era molt vella, problemes, vam aprofitar que s'havia de canviar la màquina per ficar un aparell més potent, més bo, i a part de donar fred a l'estiu, ens pugui donar calor a l'hivern. I així ens estalviem el gasoil de l'Ajuntament. Aquesta acció és una de les accions que també tenim previstes en altres zones del poble. Per exemple, el Casal Cultural ja funciona amb aquest sistema. Els consultoris mèdics també funcionen amb aquest sistema. Però bé, potser també queda la llar d'infants, la zona dels vestidors de les piscines. Hi ha d'altres llocs que també s'hi pot anar a lloc, a mesura que tinguem diners, doncs anirem fent aquestes petites inversions. Bueno, petites, la substitució, també, com m'ha sortit el pressupost, valia sobre els 16.000 o 17.000 euros. Vull dir que tot val els seus diners i a poc anirem fent tot. També hi ha
per un altre projecte que tenim en ment, que és la substitució de la caldera de les escoles. Les escoles és una dimensió molt més gran, on necessitem molta potència i estem plantejant-nos també canviar la caldera de gasoil, que també és molt vella i ja comença a tindre els seus problemes, per una caldera de biomassa. Hem fet el projecte, són molts diners, també estem pendents que hi ha moltes ajudes sobre aquest tema i quan veiem que podem entrar amb alguna ajuda ja la tenim tot encaminat per poder tirar-nos-hi i fer aquesta substitució. Una altra de les substitucions que tenim present, pendents, és la substitució de l'enllumenat del passeig. També és una obra molt cara, a prop dels 100.000 euros, al igual que la calefacció de les escoles. I clar, també estem pendents de si surt alguna ajuda per poder fer aquesta substitució i que quedi tot l'enllumenat del poble, perquè ara mateix ja només queda el passeig, que no va bé enllumenat LED, doncs ja aquesta substitució quedaria ja tot el poble amb enllumenat LED. I bé, el nostre objectiu és aquest, és anar fent aposta per les energies renovables, quan puguem ampliar el pavelló amb energia amb més plaques fotovoltaiques, que podríem, a veure si podem fer energia com part de les escoles i de les escoles que tenim properes. Al Casal Cultural, a l'obra que hem presentat en Julià, també ja està previst que l'última fase, perquè estem a l'entre, però l'última fase també hi entre, ja hi ha el projecte de ficar més plaques fotovoltaiques, i bé, és anar tirant per aquesta línia. I ara passarà el Joan, que us explicarà els altres temes que tenim. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Felip. Bé, jo us explicaré sobre el treball que s'ha fet sobre els camins del municipi, com us dèiem abans, és una de les àrees també molt importants, un municipi agrícola, i és important que tinguem els camins en bon estat. No us havia de fer jo aquesta presentació, sinó que havia de ser el Carles Arderiu, que és el regidor, malauradament, per raons, diguéssim, sanitàries, diguéssim, avui no pot estar aquí entre nosaltres, però vull dir, ell ho explicaré, diguéssim, en el seu nom, i és allà el que ha treballat aquest aspecte. El que hem aconseguit, bàsicament, és que, doncs, no hem aconseguit haver vist, és una, ja ho heu vist en anys anteriors, l'any passat ja ho vam fer, l'any 2020, una subvenció de pràcticament 100.000 euros que ens permet arreglar els camins amb àrids reciclats. És una subvenció que ve de la Generalitat de Catalunya i això ens permet també fer una millora molt substancial dels camins. Mirem de tenir-lo sempre bé, de fet ja tenim tan sols una de les persones de la brigada que es dedica a treballar els camins. Tot i això, som un poble molt gran, tenim molts camins, hi ha molts trastes i això vol dir que no n'hi ha a vegades prou. I ja sabeu que a vegades utilitzem el suport d'algunes empreses del sector. Però sí que és molt important aquesta inversió sobre els camins que vam fer l'any passat. Aquest any ja la tenim concedida, com podeu veure, 113.000 euros, i farem més camins en aquest any. Els que heu pogut comprovar, sobre els països heu vist que queden molt més fixats el camí, dura molt més la durabilitat, i també pensem que per l'any vinent continuarem treballant aquest aspecte. Creiem que és molt important, és una subvenció a la que no ens podíem acollir perquè ens faltava una normativa de residus, i ara que ho tenim ja ens hi podem anar presentant, i veieu doncs com queden aquests camins, i crec que és un gran avanç pel nostre poble. A banda d'això, tenim altres projectes que us volia comentar. En primer lloc, un projecte és una de les situacions més complexes que tenim al nostre poble, que és la carretera de Termes. Tots sabeu que la carretera de Termes ara està en una situació molt complexa, ho hem de reconèixer. L'actuació que s'ha fet fa 3 anys va sentir per ben poc, el fet de tirar i de fer un rec asfàltic que va costar més de 120.000 euros i el resultat no ha sigut prou bo, perquè el problema de la carretera és estructural, la carretera és de tornar-se de tota, i això és una cosa que hem detectat. Davant del fet que s'ha dit tornar-se de tota, el que vam fer des de l'Ajuntament, juntament amb l'Ajuntament de Termes, va estar anar a parlar amb la Generalitat de Catalunya, perquè aquesta carretera supera i de molt la funció de carretera local. És un camí de camí local i és un camí de transició entre dues comarques, entre Noguera i Pla d'Urgell, i s'utilitza molt, sobretot des de la Noguera, per transportar, que siguin mercaderies, cap a centres de frutícoles del Pla d'Urgell o per agafar l'autovia. Això vol dir que tenim molt trànsit. I això vol dir que es fa malament moltíssim. Llavors vam parlar amb la Generalitat de Catalunya i en el seu moment va entendre perfectament aquest plantejament. I de fet van acceptar fer un projecte de reforma total de la carretera. I està iniciat. I continuen treballant. El problema ha estat que en el tema de la Covid, en el fet també que en el Departament de Territori i Sostenibilitat, que és el que porta el tema, hi ha hagut canvis, malauradament, de consellers, doncs encara no s'ha avançat prou i
continuem pendents de del projecte de reforma de tota la carretera. La nostra idea seria que una carretera com aquesta hagués estat en mans de la Generalitat i no pas del municipi. Evidentment, això ens excusa. Al final, ara és responsabilitat local, és responsabilitat nostra com a municipi i no podem permetre que estiguem en aquesta situació. Per això l'any passat, o sigui, passeu un poc a comprovar, vam fer una inversió important de 50.000 euros, res de rec asfàltic, perquè no ens serveix és llençar els diners, i el que fem és fer bon trams. Fèiem trams un bon laminat de formigonat damunt de la carretera, i això ens permet doncs, donar-li molta més seguretat i que aguanti molt més. L'any passat vam fer 50.000 euros, aquest any, en breu, vol dir, en temps d'un mes, tornarem a fer una inversió de 50.000 euros, estem pendents. Com sabeu, l'administració ens agradaria que les coses fossin avui per demà, però us puc assegurar que els sistemes de control i de licitació dificulten anar molt ràpid. Ara estem en procés de licitació d'aquesta obra, llavors quan estigui aprovada aquesta en breu ja podrà actuar l'empresa que guanyi aquesta tasca. Farem evidentment la zona que està pitjor i taparem els forats de la que encara es pot aguantar una mica. L'any vinent tornarem a ficar aquests 50.000 euros i creiem que en aquests 3 anys pràcticament deixem la carretera com a mínim a la banda de Bellvís, més o menys transitable, perquè puguis transitar amb certa seguretat perquè ens preocupa moltíssim. No ho podem fer d'una altra manera, perquè si no podríem fer altres projectes, la carretera, fer una carretera nova, que és el que caldria, com us dic, ho hem passat al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, val més de 2 milions d'euros, seria tot, pràcticament molt més que el pressupost de tot un any del nostre poble, sense pagar res més, i no ho podem assumir. Però sí que podem fer aquesta feina constant, anual. I ara jo crec que el que farem ara serà molt important, perquè la carretera quedarà bastant millor i l'any vinent, us dic, tornarem a invertir uns 50.000 euros en fer aquest aspecte. I després, un altre aspecte que també us hauria d'explicar, no jo, sinó el regidor dels Arts, que és el Dany, però com ho ha dit la Maria, també per raons de salut, en aquest cas, perquè ha tingut un fill, i per això el felicitem, el metge, el festem amb ella, després de tota la família, un altre arquerí, i això vol dir un altre veí del nostre municipi. Doncs ell us parlaria d'aquest projecte, que també està molt demanat per part dels veïns dels Arts, que l'església dels Arts no té accessibilitat, que la mateixa que passa a l'església de Llevis, que vam fer aquella rampa perquè la gent pogués accedir, doncs la intenció és, quan puguem, això encara que sembli molt petit, necessitem un projecte, estem pendents del projecte, puguem fer aquesta accessibilitat a l'església dels Arts, perquè les persones tenen problemes d'accessibilitat doncs hi puguin entrar. Aquest és un altre dels projectes que també teníem pensat. I finalment, perquè ens comencem al final, sí, que tenim, després parlarem de temes, però pel que fa projectes, ens queden dos temes que són importants i que no farem aquest any, però que tenim també pendents de fer-los. D'una banda, el Parc del Miracle. Tenim diferents propostes que ens han fet els veïns, el que passa és que amb el pressupost que tenim aquest any no l'hem pogut tirar endavant. Tenim un projecte que comença a treballar al Consell Comarcal, que ara no el tenim acabat, perquè, esclar, el projecte de la sala, com comprendreu, és d'un volum molt gran, però és evident que l'any vinent, si tot va bé, finalment podrem fer aquesta reforma del Parc del Miracle, que creiem que ha de ser un lloc quan els divins hem pogut tornar a recuperar aquell espai, diguéssim, que sempre ha sigut un espai lúdic, sobretot en la bona, però que ho és en tots els casos. Ho tenim avançat, però segurament aquest any, vaja, segurament no segur, aquest any no la tira del pressupost, la intenció és fer-ho l'any 2022, si tot va bé. I finalment, la reforma del consultori mèdic. Abans us ha dit el Julià que teníem una de les vies de finançament del casal cultural, que ho heu vist, va un milió d'euros, pràcticament, no hi ha bé, però quasi bé, és a través d'un PUOS. Un PUOS que és el Pla d'Obres i Serveis que permet la Generalitat de Catalunya. Són un seguit de diners que envien els municipis perquè puguem fer inversió. En aquest cas, he vist, en fer anys que no hi havia PUOS, des que nosaltres estem al govern, l'any 15 no hi havia un PUOS, finalment la Generalitat aquest any ha tret PUOS. I nosaltres ens vam presentar, el PUOS va per puntuació. Hi ha pobles, hi havia dos PUOS, que en el cas nostre, un de 250.000 euros i un de 120.000 euros. Nosaltres ens vam presentar els dos. Hi ha un poble que s'ha donat tots els dos, alguns una part d'un, a d'altres una part d'un i tot l'altre. Nosaltres vam fer un projecte que és molt interessant, d'una banda del casal, que són aquests 250.000 euros, i amb això hem pogut finançar, com deia, no ens el donen fins l'any 23, perquè el PUOS va dividint per anys, ens ha tocat el 23, però no passa res, hem anat al banc, ara tenim els diners, ho podem fer a crèdit, l'any 23 ja els tornarem, com us ha dit el Julià. I l'altre projecte que vam presentar va ser la reforma del consultori mèdic, perquè també creiem que el consultori ha necessitat una reforma, va ser una de les grans obres que l'altre dia vist, tenia un espai com aquest, però esclar, els anys han passat, necessitem accessibilitat dels dos costats, falta llum, i la idea era fer una reforma del consultori, també que la van aprovar, però aquesta reforma també és per l'any 23. O sigui, això vol dir que si
tot va bé, també l'any vinent o el següent, la intenció és fer aquesta reforma del consultori, al mateix lloc, però donar-li llum, canviar, fer-hi més consultoris, i això ja ho hem parlat també amb els doctors que formem part de l'equip mèdic del nostre poble. Aquests són dos projectes que farem segur, però que no podem fer perquè, clar, ja ho heu vist, diguéssim, jo crec que som prou conscients tots plegats de tots els projectes que tenim previstos aquest any, des del casal, a aquesta sala de Vidal, el tema del carrer del Forn, o sigui, i això vol dir també molta feina i hem de tenir temps per poder gestionar, com us deia abans, tot el tema administratiu que hi ha d'entorn dels projectes, que no és senzill. Això també us ho volia explicar. A banda d'aquests temes, que després, si a cas, hi ha un altre tema, si hi ha alguna pregunta o sempre que vulgueu us dir que ho podeu fer, tenim altres temes que no són d'inversió però que volíem explicar-vos, que aprofitem el dia d'avui, que potser ho podem haver fet en una altra sessió, però sabeu què passa? Que com que no és massa bo que hem convocat sessions, en la situació de pandèmia que ens trobem, doncs m'ha creu convenient que seria bo doncs, que avui poguéssim explicar-vos-ho, que ho pugueu veure per internet i que feu també les preguntes que creieu vosaltres convenient. Una de les primeres coses que creiem que és important és la gestió de l'arxiu municipal i en això, i també la recuperació de l'activitat cultural, són dos temes que us parlarà la gestió de cultura. Un dels temes que ens preocupava des que vam arribar aquí a la casa era la conservació de la documentació que hi ha a l'arxiu municipal. Ara mateix, l'espai que es dedica a l'arxiu no reuneix les condicions idònies perquè aquesta documentació es pugui preservar amb les condicions de seguretat que cal durant molts anys. Aquest tipus de documentació, amb el pas del temps, el suport paper és molt sensible i necessita doncs, unes condicions de temperatura, d'humitat, constants, que permetin la conservació. Necessita també unes cures per a prevenir l'acció d'insectes, àcars o contaminadors que puguin malmetre aquesta documentació. I això doncs, passa en part doncs, per aconseguir uns recursos que ara mateix no tenim i també doncs, habilitar un espai que l'Ajuntament no pot assumir la seva habilitació. No és l'opció que hi ha i això també ens permetrà complir la llei, perquè ara mateix doncs, no estaríem complint estrictament la llei vigent, doncs podríem aprofitar l'arxiu comarcal per a traslladar part d'aquests fons on allí sí que no és perdre la propietat i el control d'aquesta documentació, sinó simplement cedir-la a l'arxiu comarcal, on allí estarà conservada amb les condicions idònies perquè pugui perviure molt de temps i a més a més també amb totes les garanties d'accessibilitat, de manera que quan es necessiti consultar alguna cosa, que sigui per part d'investigadors que estudien la història o per a temes pràctics, doncs aquesta documentació sempre estarà a l'abast. Amb el temps també la idea seria que tota aquesta documentació a poc a poc s'hauria d'anar digitalitzant de manera que fos molt més accessible. De totes maneres això, perquè més o menys coneixem, és un projecte que aniria arribant a més llarg termini. Però el que corre més pressa és sobretot contestació en un entorn que sigui segur i que permeti la seva consulta. No es transferiria tot el fons documental que ara mateix tenim aquí a l'Ajuntament. Aquí es quedaria tota la documentació dels darrers 20 anys i tot allò que si fos més antic, doncs es traslladaria cap a l'arxiu comarcal. Ja hem començat a parlar-ne i esperem que els propers mesos doncs, puguem fer aquest trasllat i així salvar aquesta documentació que ja l'hem ben custodiada ben guardada. I un altre tema que és sobre la recuperació de l'activitat cultural. A veure, com us deia abans, si una cosa distingeix el nostre municipi és la gran vitalitat de les associacions i de les persones. Tenim un municipi on hi ha moltes iniciatives de caire cultural que enriqueixen la vida col·lectiva. I llastimosament, doncs, com a conseqüència de la pandèmia, aquesta activitat cultural es va haver interrompuda sobtadament i no s'ha pogut començar a reprendre fins fa just potser són 3 setmanes. El que va ser més greu
l'any passat va ser no poder celebrar l'edició que tocava dels finals. El que va servir de molt greu va ser no poder fer una festa major lluïda i en condicions normals. Aquest any, doncs, bueno, hem de veure com evoluciona la pandèmia i què és el que es podrà fer, però bé, ja amb les possibilitats que ara tenim ja hem començat a fer dues coses. Conferències, presentacions de llibres, trobarem sardanes, xerrades i més coses que s'aniran fent en les properes setmanes. I la intenció d'aquest any seria, si no es poden fer els finals en plena normalitat, doncs com a mínim, en la mesura del possible, aquell cap de setmana de juliol, tornar a treure els personatges dels finals, que es puguin tornar a fer present als carrers del poble i les diferents associacions que hi participen, i d'alguna manera mantenir viva la flama dels finals. L'any passat va ser impossible, però aquest any creiem que bé, una edició plenament normal potser no podrà ser, però alguna cosa sí que podrem recuperar. I la festa major, i bueno, que es pugui fer ja dels esdeveniments, es mirant marcant què és el que podem, què és el que no podem fer. Esperem que la campanya de vacunació doni els seus resultats i a poc a poc puguem anar recuperant la normalitat. Doncs ara, ja per tancar, fer-los més llargs, fer-los més pesats, i a dos temps més els puguin parlar molt novament, en millor que l'estudi dels animals de companyia, ens tornem a parlar avui i ser referit al regidor. Pel que fa als animals de companyia, com sabeu, doncs és un tema molt complex, no és fàcil d'encarar. La gestió dels animals de companyia depèn exclusivament dels ajuntaments, sense suport de cap més administració, i això també cal tenir-ho clar, tant pel que fa a les dejeccions que puguin fer pel carrer, com el fet que alguns veïns molt pocs doncs no portin els seus animals ben lligats, com a mínim al seu costat. Bé, llavors tenim una normativa en aquest sentit, tenim una reglamentació que mirem de fer complir i que davant d'algun cas que s'ha produït d'algun animal de companyia que no anava ben lligat a algú, anava al costat del seu amo, perquè pot ser les dues coses. La normativa diu que ha d'anar lligat al seu costat i escoltar les indicacions del seu amo, doncs ha tingut algun petit ensurt, gràcies a Déu ha sigut petit, però sí que creiem que això no pot continuar. Per això, com heu pogut veure, a més de fer un comunicat a través dels mitjans que tenim, el sistema de pregons, hem ficat en alguns espais del poble uns rètols informatius que diu justament això, que no es poden deixar els animals sols. Sobretot en llocs on hi ha la tendència que hi hagi persones que passegin. I aquí crec que hem de demanar la complicitat dels persones que tenen animals de companyia. Crec que tots som conscients que l'animal de companyia és un animal que complementa moltíssim a les persones que conviu amb nosaltres i que crec que ha de ser així, ha de conviure amb nosaltres i que l'animal de companyia no té cap culpa que alguns dels seus amos, pocs, però alguns, doncs no compleixin aquella normativa que cal complir. Per això cal que tots ho tinguem present, sobretot en espais on hi ha moltes persones, en espais com el camí que va cap als arcs, cap a la banqueta del canal, tots aquests llocs on sabem que hi va gent a passejar, doncs el que estaria bé és que sempre tinguem el nostre animal lligat. I no cal dir, evidentment, que recollim les seues defeccions al terra, perquè, evidentment, això el que provoca és una manca de neteja al nostre poble. Davant d'aquest fet que hem fet, com he dit, doncs hem incorporat aquests fets on hi ha informatius i el que hi ha informatius, i també us demanem que en casos que veieu que ens compleix la normativa, ens ho comuniqueu a l'Ajuntament. Això és molt important, perquè nosaltres no tenim ulls de tot arreu, però sí que és bo que ens comuniqueu doncs, aquest animal va sempre sol, o aquest animal doncs, el recull les seves dejeccions, doncs, el que ens ho dieu i nosaltres actuarem. En primer lloc, sempre el que fem és avisar la persona, l'amo de l'animal, i si ja no ens fa cas, obrim un expedient en el qual hi ha un seguit de multes, un seguit de sancions a les persones que no compleixen, obrim aquest expedient. L'expedient també és llarg, no és d'avui per demà, anem a parlar amb la persona, com podeu imaginar, i mirem de fer el màxim possible per evitar aquestes situacions. Però per conèixer que si us demana que estiguem una crida és que ens heu de comunicar a la nostra ajuntament, ja sigui directament a les oficines, a qualsevol dels regidors, doncs explicant la situació o la situació que us heu trobat. I nosaltres, evidentment, després actuem. En la majoria dels casos, parlant, us he de dir la veritat, en aquells casos parlant amb la persona, amb l'amo, normalment se soluciona, evidentment, si es pot fer així, si no anem més enllà, doncs perfecte, i en els casos en què no es soluciona, que també hi ha algun, doncs el que fem és obrir aquest expedient que us deia. I finalment, parlar de la situació de la Covid.
sabem que continuem en una situació de Covid, una situació molt complexa, hem iniciat un procés de vacunació que finalment es fa directament al nostre poble, i això també és molt important, però les vacunes encara no han arribat a tothom, ni encara són prou efectives, i hem de continuar vigilant, és molt important això. A més, hem de tenir un volum una mica massa alt de casos de transmissió de la Covid, i això es produeix justament perquè no tenim prou cura, perquè no es fiquem mascareta, normalment és en casos en què compartim taula, veure, és el cas en què normalment es transmet la malaltia, les distàncies de seguretat, les finestres obertes, la neteja de les mans. Però sobretot és molt important la mascareta. En aquells àmbits en què a vegades em sembla que no cal, quan comparteixes en un menjar, per exemple. Normalment es transmet d'aquesta manera. Llavors, voldríem demanar-vos que tinguéssim molta cura per evitar aquesta transmissió. Aviat, segurament, ja hi ha llum al final del túnel, i aviat segurament podrem fer una vida més normalitzada, sobretot si arriben les vacunes, que n'estan arribant moltes. Però sí que és important que mentrestant no sigui així demanar-vos a tots que vigileu moltíssim. És molt i molt i molt i molt important per evitar que hi hagi la transmissió i que hi hagi casos de persones que doncs, ho passin molt malament, sobretot els més grans. De vist, repeteixo, estem en una situació una miqueta massa elevada en la que ens trobem, estem ficant mesures perquè així sigui. Tots els actes que hem estat fent i que fem des de l'Ajuntament es fan dintre de les mesures, apuntant noms de les persones, a les distàncies, finestres obertes. Creiem que no volem de fer aquests actes, si la cosa no tira més enllà, tirarem endavant tot l'àmbit cultural, però sí que en això ens heu d'ajudar i ens hem d'ajudar tots plegats. Bé, jo crec que fins aquí la nostra presentació, espero que us hagi servit, que pugueu veure tota aquesta feina que s'ha fet des d'aquesta casa durant aquest any. Crec que el volum és important, jo penso que parlar de cultura, els casals que fem o la feina que fem aquí a l'Ajuntament, el canvi d'aigua que veu el fòrum, les energies sostenibles, els camins, tota aquesta feina que estem fent des d'aquesta casa, aquest equip de govern, que crec que és important que us puguem explicar i que també que coneguem de primera mà com ens gastem els diners, perquè no són els diners de ningú més que de tots vosaltres, són els vostres diners i crec que és just que ho conegueu. I aquest és un aspecte de transparència que nosaltres creiem fermament. No sé si hi ha alguna pregunta per part d'algú de la sala. Evidentment, repeteixo que les persones que des de casa vulgueu fer una pregunta i no la vulguem fer, doncs també us he de dir que no tenim problema per poder-ho fer en directe. Això que esteu veient si no s'han definit, però no ho puc fer en directe, però ho podreu en diferit. Feu-nos arribar les preguntes a la web de l'Ajuntament, directament a qualsevol regidor, qualsevol cosa que vulgueu saber, som transparència i progrés i volem ser transparents per tots vosaltres. Moltíssimes gràcies.